El dimecres 22 de setembre, Joel Pagès feia el debut amb el primer equip en el duel contra el Barça B a la Lliga Catalana Plata. Amb només 15 anys, aquella tarda havia de ser recordada per molt de temps, però ningú s'hauria pensat que seria per un mal motiu. A pocs minuts d'acabar el partit va patir una aturada cardiorrespiratòria. Els serveis mèdics del Sant Mundet van reaccionar ràpid i entre ells i un desfibrilador el van poder reanimar. Un ensurt que jugadors i entrenador del primer equip encara els costa treure del cap. Dimecres va ser un dia molt dur. Vam pujar amb en Joel a Barcelona, tenia moltíssimes ganes. Era el primer dia que venia amb el primer equip i la veritat és que hòstia, ens va agafar tots en xoc, no sabíem com reaccionar. El primer moment a pista, aquells tres quarts d'hora, una hora que va estar allà fins que va marxar, van ser algo que, però molt estressant, o sigui, jo és dels pitjors moments del hockey que he viscut. En Joel va ser traslladat a l'Hospital Vall d'Hebron de Barcelona, on va estar uns dies en coma induït. Avui ja fa 4 dies que en Joel està despert, estable i recuperant-se a poc a poc. També s'està sotmetent a proves per tal d'esbrinar els possibles motius d'aquesta aturada cardiorrespiratòria. Així ens explicava el seu pare, Jordi Pagès, president del Club Hoquei Olot, com es trobava el seu fill ahir al vespre. Però bé, ell ja es troba bé, ja riu, ja té ganes de parlar amb els amics amb el mòbil i bé, ja per nosaltres el veiem molt i molt normal. Durant tots aquests dies han estat molts els missatges d'ànim cap en Joel, una allau de suport que arriba des de tots els clubs i des de tots els racons. El que desitgem és tornar-lo a veure a les pistes el més aviat possible. Sabem que trigarà, però bueno, el més important és que està bé. Acabar-li de donar tots els ànims possibles perquè es recuperi el més aviat possible i com a mínim el puguem veure aquí al pavelló i puguem xerrar amb ell, puguem tenir contacte i puguem abraçar-lo i el que faci falta. El d'en Joel no és el primer ni malauradament serà el darrer cas d'aquest tipus. Deixant de banda la investigació, prevenció i cura de casos com el seu, és clau la possibilitat que en el màxim d'espais possibles es pugui fer ús d'un desfibrilador. I el més important, que algú el sàpiga fer anar. A un bon nombre d'equipaments esportius d'Olot n'hi ha. El darrer, el que es va col·locar al camp de futbol del Sant Pere Màrtir fa uns mesos. Màquines i persones que salven vides.